Una operació conjunta entre la Policia Nacional i la Vigilància Duanera de l'Agència Tributària ha permès desmantellar un centre de processament, preparació i emmagatzematge de drogues sintètiques situat a Reus, en dues naus industrials. La organització contava con dos naves industriales independientes en Reus. La primera de ellas estaba destinada a la custodia y enfriamiento de la sustancia, mientras que la segunda era empleada para el empaquetamiento, sellado y almacenaje de la droga, una vez extraída del material en el que venía camuflada. Además, se han registrado las dos viviendas de los principales investigados, en Marbella y Tarragona. En l'actuació policial s'han intervingut 16 tones de pèl·lets impregnats amb cocaïna i s'han detingut 5 persones que, presumptament, es dedicaven al tràfic de drogues a gran escala mitjançant l'ús de contenidors marítims carregats de pèl·lets. En els escorcolls també s'han trobat 5 quilos de drogues de síntesi, gairebé 4.000 euros en efectiu, un camió i un vehicle d'alta gamma.